Estic molt content de poder dir-vos que ja tenim nova pàgina web al club. Com tots els projectes que es fan en aquesta casa, s'ha fet gràcies a un equip molt professional que hi ha posat molta il·lusió i sobretot molt esforç. Aquest any fa 10 anys que es va fundar el club i aquella idea i aquella il·lusió que va tenir un club de pares de la Vila Olímpica s'ha convertit, gràcies a tots vosaltres, en un projecte esportiu referent a la ciutat de Barcelona. Aprofito per donar les gràcies a totes les persones i entitats que han confiat a la nostra idea per fer el nostre somni realitat. Us convido, doncs, a participar activament a aquesta nova pàgina web i a donar-nos les vostres idees per millorar aquest projecte i créixer conjuntament. Moltes gràcies.